nosaltres, la banda de la Falle. El que va a fer és procedir a entrar a l'Ajuntament. Molt bon dia, molt bona vesprada. I benvinguts a Telesafor de nou. Estem en la plaça Major. Jo crec que el millor que puc fer és apartar-me per a donar pas a la banda de la Federació de Falle. Després de la banda de la Federació de Falles, és moment de que desfilen també la banda de la Fundació Espurna. És moment precisament també de reconèixer, per exemple, veuen a Emilio amb l'alcalde de la ciutat de Gandia, també desfilar com a membres una banda més del Tio de la Porra, una banda més dins d'esta festa, també inclusiva amb la Fundació Espurna. Recordem, veuen ja, estan a poc a poc posicionant-se totes les autoritats. Ara sí, és moment de saludar també a la nostra companya, a Sandra Albert, que està també avui amb nosaltres, també recollint tota la informació de la gent que està així assistint. Sandra, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Marc. Sí, efectivament, així estarem, per veure tota aquesta gent, tot l'ambient que ja es nota, ja comencen a arribar les bandes i a disfrutar de la festa, veritat, Marc? De l'inici de la Fira de Festes amb el Tio de la Porra, la imposició de les bandes, ens hem anat corregent fins a un col·legi per veure quin és exactament el moment en què les bandes del Tio de la Porra trauen a tots els xiquets i xiquetes de diferents col·legis. Estàvem en el col·legi ABC. Miren, la veritat, que bé ens ho hem passat este matí. Thank you.
és que hi ha de més festes que s'obliden d'estudiar un poquet i que s'entren en la fira i en les festes de la nostra ciutat. Per exemple, Sandra Albert, jo crec que estàs molt ben acompanyada precisament amb xiquets i xiquetes, no? Sí, efectivament, estic molt ben acompanyada pels protagonistes d'avui, que són els més menuts. Teniu ganes d'este dia? Sí! A veure, com es diuen? Lucía. Valeria. Nerea. Luciana. Luciana. I bueno, què és el que més vos agrada d'esta festa? A veure qui m'ho conta. El tio de la porra, el tambor. Per què? Què significa quan ve el tio de la porra? La fira. Sí. A veure, i quin conta, quina és la primera cosa que farà esta vespre a l'anar a la fira? Jo. Què faràs? Coger el tambor para la feria. ¿El tambor para la feria y todo? Sí. ¿Y tú? Me gusta mucho la feria, que también me gusta el tío de la porra. Y per así, Amone, ¿qué es el que me está agrada de la fira? El saltamontes. El saltamontes, pues per así tenim una varietat, perquè al final, al cap i a la fi, esta fira té una programació molt variada i de segur que no hi ha cap plan en el que no es pugui escollir, segur que n'hi ha moltes opcions. I ara tornem amb tu, Marc. Efectivament, estem així amb un dels grans protagonistes d'esta Fira i Festes, ell és Juanjo Payà, és coordinador en l'Ajuntament de la Fira i Festes. Molt bona vesprada, Juanjo. Hola, bona vesprada. Bueno, quins nervis, no?, per a que arribar al dia d'avui i isca tot perfecte. Sí, sí, la veritat és que sí, aquest matí ja quan hem arribat ja es comencem a fer moltes cornelles per tots els puestos, però bé, de moment hem arrencat bé, el tio de la porra eixit a fer la seva feina i ara estem esperant que torni per despedir-lo. Bueno, la seva experiència ja és prou vasta, ja són prou anys dirigint o coordinant també la Fira i Festes i les festivitats de Gandia. Bueno, això ajuda també a templar un poc els nervis, no? Jo crec que mai t'acostumes, no? La Fira de Gandia, a part del muntatge que és, també té aquesta simbologia per a totes les persones de la ciutat, no? I tens que estar un poquet a l'altura, no? De que tots puguin disfrutar de les seues festes. I això sempre és un compromís i una responsabilitat molt forta, però així en tot cada volta anem ja afinant més. Efectivament, jo sé segur que seran unes fires espectaculars, com són totes les fires i sobretot els últims anys, però sense destacar ni deixar-nos res a banda, però més o menys què podríem destacar d'estos 4 dies? Vale, jo crec que hem intentat que guany tingui una oferta musical, hem incrementat un poc l'oferta musical perquè doni abast a totes les inquietuds, no? I he fet un esforç per tindre artistes de primera línia en el parc de la festa, tinguem verbenes per als joves, tinguem llocs en covers per a seguir la festa un poquet en la gent més major, la Marquesa, després el teatre de carrer i el teatre de sala en el Serrano també han reforçat en els grups que hem portat. Vull dir que al final hem aconseguit un compendi que entre tot faci una festa que espero que sigui xula i que la gent li agradi. Clar, el gran objectiu, el gran repte sempre és eixe, no? Fer una festa que agrade a xiques de 3 anys i que agrade als majors de 90, per posar dos exemples, no? Que tot el món estigui inclòs des de la Fira i Festa. Sí, això és el gran repte sempre, intentar que al llarg del dia n'hi hagi una oferta prou ampla perquè totes les inquietuds o tots els grups d'edat que podem imaginar de la ciutat tinguin el seu espai en la fira. També és important la participació que us donen des de donar el protagonisme a les associacions locals, a les entitats i a la societat civil de Gandia organitzada, que també forma part també de la programació de la fira i dels últims anys també li han donat un paper prou protagonista. Pues esperem que isca tot bé, jo estic segur que sí, i més si està en bones mans, com és el cas. Disfruteu vosaltres també des de les possibilitats, no? Lo que podrem. Gràcies. Gràcies. Parlàvem precisament, moltes gràcies, amb Juanjo Payà, ell és coordinador precisament de la Fira i Festes, ja porta molts anys dirigint i coordinant tots els events dins del seu equip, evidentment, junta, per exemple, este any la nova regidora de Fira i Festes amb Balbina Cendra, són els encarregats precisament de que tot isca al detall, de que tot comence i acabe quan ha de començar i acabar, i precisament, bueno, pues, gràcies a la feina d'aquestes persones, d'aquests encarregats i coordinadors de la Fira i Festes, pues sembla que tot està començant així. Sentim, no sé si els ha arribat a vostès, però comencem a sentir ja els xiulits de la policia local. És senyal de que tenim una xicoteta banda ja protagonista també en esta Fira i Festes. Una tradició que va començar l'any passat, que este any continua i que estic segur, jo crec que tots podem estar
ben segurs de que seguirà, que la banda infantil, la banda escolar, com li podríem dir, ha vingut per a quedar-se, com sol dir-se, i és exactament igual que qualsevol banda de les 7, 8 o 9, podríem dir inclús, que anem a veure, ho estem veient avui, però en versió reduïda, tots xiquets i xiquetes, d'una de les escoles de la ciutat de Gandia, que com cada any, repetisc, tornaran a desfilar per ací, per la plaça major de Gandia, per a també donar a conèixer la cultura infantil. Este any, recorden que l'any passat van decidir que cada any seria una escola, un col·legi, un CEIP, el que donar a veu a la banda infantil, i així com l'any passat va ser el moment de les escolàpies, este any és el col·legi Los Naranjos el que és protagonista en esta, recordem, banda infantil, novetat del 2022, que es reafirma al 2023 i que de segur, segur, serà tot un èxit en els propers anys, perquè, a més, em consta que és que tots i totes volen eixir, que tots i totes les escoles volen aparèixer, tots els cursos volen estar, i de normal sempre ho encaminen als cursos de tercer, quart de primària habitualment, que ja tenen una mínima base musical dins de la assignatura de música de l'escola, i a part, a banda també, tenen uns assajos previs, per exemple, amb Sento Carbó, i també amb la resta, no?, de mestres que tenen en cadascun dels col·legis, en aquest cas en el col·legi Los Naranjos, protagonista d'esta banda infantil. Mentre es comença, jo crec que podem donar també pas a la nostra companya Sandra Albert, que crec que continua amb més protagonistes, amb més gent a peu de carrer. En seguida tindrem a Sandra Albert, segur que en breus moments podrem sentir-la i precisament estarà amb protagonistes. Mentrestant, la imatge jo crec que per a vostès és una imatge idíl·lica des d'aquesta emoció que intentem transmetre a través de les càmeres de Telesafori. Esperem que els arribi a vostès, al igual que nosaltres ho vivim així a la plaça Major. Ahir tenen els xiquets. Jo els tabalets els veig prou desgastats, senyal de que els han utilitzat de debò. Vaig aprofitar, si els sembla, per a preguntar-li a algun d'ells. Hola, com estàs? Bé. Has assajat molt? Sí. Tens moltes ganes d'aparèixer? Sí. El teu mestre ha sigut Sento, també ho ha sigut el del col·le? Sento. Sí, i ho fa bé, Sento? Sí. Teniu moltes ganes de començar a desfilar? Sí. Tu també, com estàs? Bien. No, te quites les gafes, que això són les gafes protagonistes del Tio de la Porra, igual que tu. ¿Tienes muchas ganas de llevar la vara de mando? Sí. ¿Lo vas a hacer súper profesional? Sí. ¿Y te van a hacer caso todos? Sí. Claro que sí. Muchísimas gracias. Pues pasarlo súper bien, ¿eh? Vale. ¿Tú también lo vas a pasar bien? ¡Súper bien! Claro que sí. Bueno, pasaro la mar de Sento. ¿Cómo se han portado? Estupendísimo. Son unos cracks. Estoy que, vamos, aborronat. Aborronat es pasas a todos nosotros. Va, ¿qué dios? Gracias, Sento. Bueno, Sandra Alberto, ¿estás ahora sí con algún protagonista? Estic amb nous protagonistes, en este cas estem amb una família, no? La mare i fill, com es diuen? Almudena. Almudena, i a tu com el diuen? Que bueno. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Me llamo Dylan. I Dylan, tu tens moltes ganes, tenies moltes ganes del Tio de la Porra d'este dia? Sí. I jo vull preguntar-te, tu saps tocar el tambor? Sí. I estàs així a primera fila, sempre, tots els anys? ¿Estás todos los días? ¿Todos los años? Sí. Todos los años. Y ahora me preguntar a Samare, ¿cómo es eso de vivir con el teu fill este momento? Pues mira, yo para mí llevo desde que el nene tenía 2 años, yo siempre vengo, siempre, siempre, en el cole. Para mí lo que es el Tío de la Porra, desde pequeñita, es una cosa que es muy emocionante.
porque llegan ferias, es la salida de la entrada de unas fiestas y es algo típico de aquí de Gandía, es que es el icono, o sea, no... Se vive con mucha emoción. Mucha emoción, porque los nenes vienen, están en el cole, están que tocan el tambor, mamá, mamá, que viene el tío de la porra, mamá, mamá, digo, sigue tranquilo, estamos todos pendientes de la hora de apertura de puertas, luego sabes de ahí, sales de ahí, sabes que vienen aquí, entonces es una cosa que se vive con mucha emoción, porque es algo cultural, algo de aquí de Gandía, es algo tradición. Entonces, el que no es de aquí y no vive aquí, no lo siente igual. Claro, veo que además de vivirlo con tu hijo, ya lo has vivido también. Yo desde pequeñita, yo en el cole, yo estaba en el Joan Martorell, mi hijo está en Escolapias, y desde pequeñita el tambor, mis yayos, mis tambores, mis chuches, mi hermana también, yo y mi hermana de pequeñas con mi madre, el tío de la porra, el tío de la porra, el tío de la porra, mamá, mi madre es de pequeña, va, que suene el tambor, correr, salir, el balcón. Y la verdad que se vive mucho, la verdad que si lo haces desde pequeñita, que es una tradición que sigue y sigue y sigue y nunca se va. Y que siga muchos años. Ay, más, siempre. ¿No? Hasta ¿y ahora esta queda tarde para la feria? Sí, le daremos una vueltecita, a ver, aunque ayer ya fui, pero vamos a seguir a ver, porque mamá, la feria, digo sí, pero a ver, un día sí, un día no, porque a ver... También quieras que no, se gasta, ¿me entiendes? Pero sí, ahora en estos días que hay disfrutaremos, tendremos tiempo para estudiar, tiempo para salir y disfrutar pues hasta que vuelvan al cole. Pues a eso hemos venido y hoy empiezan este fin de semana, ¿no? Un poco más largo, más largo para disfrutar. Eso, y hay que distribuirse el tiempo y todo porque es más largo. Anem a seguir veient un poquet com està l'ambient, perquè això està puntet d'arribar. Ja estan les bandes totes preparades per a començar a tocar en esta concentració de les bandes del tío de la porra. Efectivament, està a puntet de començar de nou. Esta banda infantil estan esperant un momentet a que tota l'organització també estiga així i que ningú es perga completament res. Estan intentant també que totes les autoritats que ara mateix ja estan dins de l'Ajuntament, junt a la banda de la Federació de Falles, fent la tradicional signatura de firmes i també la resposta de l'alcaldia, en aquest cas, en aquest moment també de recordar el pas de la banda del tío de la porra per l'Ajuntament. És una de les tradicions que la banda, entre cometes i molt entre cometes, principal, puja després d'alcaldia, parli, tinga una conversa amb l'alcalde, i que com ha sigut tota l'evolució del moment del mandat del tío de la porra a la ciutat i com ha tret a tots els xiquets i xiquetes de diferents col·legis i instituts i, a part de fer sonar tabals i dolçaines també dins del despatx d'alcaldia, vostès no ho senten, però des d'ací jo crec que sent prou bé també com els tabals estan fent des del despatx d'alcaldia. Doncs, a part de tot això, també fa la signatura en el llibre de firmes, en el llibre de visites de l'Ajuntament. I en breus moments estem segurs que tornaran a baixar per a rebre també a aquesta banda infantil. Si es sembla bé, que mentre estan, podem parlar amb algun dels regidors de l'Ajuntament de Gandia. M'acaba de trobar així a un també dels més joves dins de l'Ajuntament, com és Vicent Gregori. Vicent, com estàs? Gràcies per lo de jove. Bueno, són de la mateixa quinta, de dir-ho. Estàs molt joves. Bueno, com estàs? Tot bé, ganes de començar la Feria Festes. Pues la veritat és que sí. Bueno, ja podrem dir que estem, no? Ara sí. Ara sí, des d'este matí que ja el tio la porra ha anunciat, estem ja completament immersos en la Feria Festes, a més, en este temps que fa de lujo. Qui està més il·lusionat dels dos? Pues jo estic il·lusionat, ell està nerviós i il·lusionat, les dues coses. Bueno, quina Feria Festes li espera al regidor de l'Ajuntament estos quatre dies? Pues disfrutar com és la Feria Festes de Gandia, al carrer, de totes les activitats que se fan, en família i en amics, així que aprofitar estos dies. Exacte, pues moltes gràcies. A vosaltres i que disfruteu de la Feria Festes. Exacte. Estàvem parlant amb Vicent Gregori, un dels regidors també de l'Ajuntament de Gandia, que després de rebre la visita, com dèiem, de la Federació de Falles, amb un familiar xicotet, bueno, pues se n'ha vingut també per aixafar carrer, que és el que també
agrada molt. Estan començant a eixir, ja ho veuen, estan començant a eixir també ja els membres de la Federació de Falles, de la banda de la Federació de Falles, perquè una vegada isquen ja tots els membres de la Federació de Falles, ja podrem reprendre també tot el moment de la banda infantil. Mentre ixen i no ixen, jo crec que Sandra Albert m'està fent senyes de que té alguna persona en la que també pot parlar, algun familiar més, no? Sí, bueno, jo així estic clavada per ací, per el públic, i estic veient ja com comencen a col·locar-se les bandes, però abans de que comencen a col·locar-se, anem a veure si algú del públic em pot contar si té ganes o no té ganes, a veure per ací que algun conte. Tenen vergonya, jo crec que estan nerviosos per escoltar ja eixa actuació de les bandes del Tío de la Porra. Anem a veure si per ací... Hola! Tu saps tocar la cançó? La tens preparada, Pau? Estàs ja preparada? No mucho. No mucho, però a seguir el ritme. Un poco. Bueno, però jo el veig molt preparada ahí en el teu tambor. I ara a seguir i a veure com ho fan per a tocar també, no? L'any que ve, així... L'any que ve, així tu també a tocar. No, no vas així? No, tu preferis estar així? Sí. Bueno, això ja està tot preparat. Mar, jo crec que això ja van a començar a tocar, estan ja tots preparats i a disfrutar. Bueno, ahí tenim ja les autoritats de l'Ajuntament de Gandia, també junt a diferents membres també d'altres ajuntaments. Vegem al fons a Lara Romero, per exemple, de l'Ajuntament de Tavernes, per posar un dels exemples que tenim en aquesta zona d'autoritats, però també tenim autoritats vingudes des d'altres institucions, com per exemple està Rebeca Torró, que és la síndica també del PSPB en les Corts, també estava amb nosaltres Pilar Bernabé, que és delegada de govern, també ha vingut perquè no volia perdre's en ningú moment esta festa, també, bueno, diferents diputats com Dolors Gimeno, com Jesús Pla, són moltes persones les que volen estar avui amb nosaltres i que no volen perdre's esta festa. Yolanda Pastor, alcaldessa de l'Ajuntament d'Oliva, tampoc ha volgut perdre's esta grandíssima festa de la Fira i Festes. I és que, al cap i a la fi, este punt característic, esta part diferencial que té la Fira i Festes de Gandia, com és, per una banda, i com els hem contat, l'eixida de les bandes del Tío de la Porra cap als col·legis, com esta trobada ja també tan tradicional, així a la plaça de l'Ajuntament, després que tots els xiquets i xiquetes ja han eixit de les diferents escoles, doncs no se les vol perdre ningú perquè no passa a ningú altre punt de la nostra geografia, i d'ahir, bueno, pues, també que hi ha tantíssima expectació dins de totes les institucions, tant locals com comarcals, com autonòmiques, i m'atreviria a dir inclús com les nacionals. Estem a puntet de que comencem. Estan fent senyes de que van pràcticament a començar ja, quan fem les fotografies de rigor de les diferents autoritats. Ahí vegem al centre de la nostra imatge l'alcalde de la ciutat de Gandia, José Manuel Prieto, acompanyat a una banda per Pilar Bernabé, a la seva esquerra, a la seva dreta, com dèiem, a Rebeca Torró, i també hi ha més membres, tant diputats que han sigut membres del govern local, com és el cas de Víctor Soler, bueno, com membres també des de fora, parlàvem, no?, de la diputada Dolors Gimeno, a l'esquerra de Víctor Soler, Jesús Pla, i també tota la corporació municipal de Gandia. Per què? Perquè esta Fira i Festes tot el món la vol viure des de la vessant purament política, però també des de la vessant personal, que em sembla que també és prou important que
les autoritats, la gent de l'Ajuntament, també xafe carrer i visca, com és una Firifestes al nostre carrer. Estem, recorden, a la plaça de l'Ajuntament, estem a l'espera de que arriben, ja ha passat la banda de la Federació de Falles, i crec que ja estan donant la senyal de que ha d'arribar la banda infantil. És més, així la tenen. Bueno, estan posicionant-se ja, estan ordenant files, com sol dir-se també, tots els membres d'esta banda infantil. Ahí tenen a Cento Carbó també dirigint esta banda, de recorden, del Col·legio Los Naranjos, en esta segona edició d'esta novetat que es va introduir, recordem, l'any passat i que, bueno, este any volen repetir i de segur que l'any que ve també, i acabaran passant, estic quasi segur, tots els col·legis de la ciutat de Gandia, per a també estar tots ben representats. Una vegada passen tots, començaran de nou sense ningú tipus de problema. Està, com dèiem, Santo Carbó, director de l'orquestra, director de la banda, posant a tots per a que facin la seva exhibició, tots ells i elles davant de les autoritats. Bueno, ja veuran com bé ho fan estos xiquets i xiquetes, que recordem, s'escollixen entre tercer i quart de primària, el cinquè també. Són els més menuts dels col·legis. I bueno, sembla que comença. Anem a veure aquest espectacle. Ens fan silenciar, com ha de ser. Thank you.
aplaudiment unànim, sense dubte, a tots els xiquets i xiquetes d'esta banda infantil. Un aplaudiment que està omplint, els puc assegurar, la plaça major de l'Ajuntament de Gandia. I, evidentment, marxen. Ja van posicionant-se poquet a poquet els xiquets de la banda infantil, xiquets i xiquetes de la banda infantil, però per què? No perquè això s'hagi acabat, ni moltíssim menys, perquè ara és moment de que arribi una de les bandes o algunes de les bandes dels més menuts, dels més joves, millor dit, dels més menuts que acaben de passar, dels més joves, eixes bandes juvenils que comencen a entrar ja en la plaça major de Gandia. Recorden, aquestes bandes són en concret quatre bandes les que a priori entraran totes a aquesta plaça major i entre totes ens faran un autèntic espectacle. A més, una vegada estiguen totes posicionades, cadascuna un poc semblant al que hem vist a les 9 del matí, cadascuna de les bandes. Recordem, entre, si no recordem mal, 7 i 22 anys, van a passar per ací i també les acompanya la banda sènior, la banda de majors de 40 anys, que també entren ací a la plaça major de Gandia per a, entre tots i totes, 5 bandes conjuntes fer eixe espectacle musical, com dèiem, semblant, prou semblant, no l'espectacle, sinó la idea, al que hem vist a les 9 del matí. Ara, cert és que el que és en si la música, la banda, la percussió, va canviar i va ser diferent per a oferir-los una exhibició, pues això, una mena diferent a la de les 9 del matí. Ja estan posant-se, ja estan preparant-se les 5 bandes, 4 juvenils, una sènior, moltíssimes persones. Pensen que estan al voltant de les 26 persones que compren cadascuna de les bandes. Per tant, bueno, pues si els números no ens fallen, són al voltant de les 110 persones les que anem a tindre, 110 persones que anem a tindre en la plaça major. Estan, diguem-los, que formen ràpid perquè això comença pràcticament ja. Una vegada més, tot aquest espectacle va de cara a totes les autoritats que estan front al pòrtic de l'Ajuntament de Gandia. Jo crec que ja estan totes posades. Santo Carbó ja està marcant, el director de tot això musical, de tot això, ja està marcant l'inici. I comença! We'll be right back.
ha sigut una vegada més emocionant. Es nota que són les més joves i les més joves, perquè es notava molta més carana. Sandra Albert, estàs amb alguna família? Estàs algun que està vivint això, no? Com estàs? Bé, més que en família, estic així en el públic més jove. Tu eres de Gandia? Sí. I des de menudeta, com recordes esta festa del Tio la Porra? Pues una passada. Sempre m'ha encantat, de tota la vida. Jo, superfan de totes aquestes coses, m'encanta. Que venia amb ma mare, mon pare, m'encanta. Això anava a preguntar-te, com has viscut sempre habitualment esta festa al col·legi, des d'ací, des de la plaça Major? Des de, o sea, el col·legi. Que va el Tio de la Porra i ja acaben les classes, sí. No? I avui des d'ací, avui des de la plaça Major a les teves amigues. Sí, exacte, ací. Bueno, anem a quedar-se així, que ja estan preparant-se a veure com acaba de moment. Com estàs veient l'espectacle? Superbé. Estic al·lucinant, m'encanta. Una passada tot, m'encanta. La vendetta infantil ha estat bé, no? Sí, supermont. Els xiquets, buah. Un encert. Pues anem a veure com continua. Moltes gràcies. Vale, de res. Bueno, pues, efectivament, Sandra, com ben dius, això és una autèntica festa i tenim ara mateixa, com dèiem, a la banda de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, que comença també ara mateixa el seu espectacle, el seu capdavanter. Fa la senyal. Thank you.
Acaba, per tant, la banda de la Junta Major de Germandat de la Setmana Santa de Gandia, que ha tingut eixe preciós detall amb Daniela Serralta, la fallera major infantil del 2024, que l'han fet eixir, l'han fet a sentir protagonista i, evidentment, ha sigut la directora de banda, podríem dir, de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Esta era la penúltima, perdó, esta era la penúltima. Han passat ja, si no recorde mal, 8 bandes, sumant les 4 juvenils, la sènior, la de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, la de la Fundació Espurna i també la infantil. I ara ens queda una, tan sols una. La tenim a la nostra esquena. Està a puntet d'arribar la que serà la banda definitiva, ja l'última de les bandes, que és la banda de la Federació de Falles. Diguem que és la que, com sempre, al igual que durant el matí i al igual que al pujar a l'Ajuntament, al despatx d'alcaldia, és la que farà la creu d'este acte, que sense dubte ha posat la pell de gallina, ja no sols a totes les autoritats que tenim a la nostra dreta i que són, diguem, de la casa, entre cometes, com així també a totes les autoritats que han vingut i que no coneixen aquesta festa. Després intentarem parlar amb algun d'ells o d'elles per a que ens expliqui què és quan arribes a Gandia i te trobes amb un personatge tan característic que, recordem, no hem d'oblidar-ho, l'any passat, fa 2 anys, va fer 150 anys. Sandra Albert, la tenim per ahir. Conta'ns amb qui estàs. Sí. Sí, Marc, estic així, ara estic enfront. Ja anem a fer ràpid perquè així ja ve la banda del tio de la porra. De moment, en quina banda el quedes? Me quedé en la que ve ara, que venen uns amics meus. Per tant, estàs així esperant ja i has vingut per algo especial. Sí. I és un acte que has vingut sempre? Tu eres de Gandia? Sí, soc de Gandia. I el que estic preguntant a tot el món, no? Des de menuda? Des de menuda, m'agrada mogolló. Pues a seguir-me disfrutant d'este acte, perquè ara ve la banda i ja que tens ahí amics, a disfrutar-ho. Gràcies. Gràcies. Thank you.
Bueno, ara sí, ja li han donat la vara, li han tornat la vara de mando a l'alcalde de la ciutat. Ara sí, ja hem sentit el castell de focs artificials. Ara sí, ja estem en la fira i festes de Gandia. Vine amb mi, si et sembla, perquè si el que anem a fer ja és acabar amb declaracions també de protagonistes, de les autoritats de la nostra ciutat, que de seguida anem a tindre amb nosaltres. A veure, bueno, un segonet, perquè en principi no va vindre, però bueno, si està així amb nosaltres. Rebeca Torroya, síndica del PSPB-PSOE. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com ha vist esta trobada dels tios de la Porra així a la plaça de l'Ajuntament? Bueno, primer he de dir que un plaer tornar a Gandia. No havia tingut l'ocasió de poder disfrutar del tio de la Porra i la veritat és que m'ha agradat moltíssim, molt d'ambient, molt de retrobament i la veritat que també és una festa en la que els xiquets són molt protagonistes i hem vist com han gaudit durant tot el matí, així que un plaer estar així. La veritat és que és una d'aixes festes, m'imagino que, bueno, que és molt característica de Gandia, però els que veniu, bueno, vostès d'Ontinyent, i per tant, papa que està massa lluny, alguna vegada hauria sentit, no? Hauria vist, algo sabia del tio de la Porra, però quan es viu és diferent, no? Sí, totalment. No havia viscut este moment, però sí que havia vingut en altres moments, per la nit també, feu, no?, actes així a Gandia, i efectivament soc d'un poble molt a prop, que tenim molta connexió, la Vall d'Albaida en la Safor, i sempre pues, un plaer, no?, tornar a esta comarca. Estarà per aquests dies, va viure un poc la festa amb les autoritats de la ciutat? Sí, clar, ara me'n vaig a l'alcalde, anem a gaudir del dia i sobretot de la gent, no?, perquè és una festa molt dels ciutadans i ciutadanes, i jo crec que no hi ha millor festa que quan la gaudissin tots i totes junts, no? Pues Rebeca Torrot, síndica del PSPB-PSOE, moltíssimes gràcies i a gaudir precisament dels carrers i de la festa. Un plaer, a vosaltres també i a gaudir de la fira. Vinga, adéu. Bueno, parlàvem amb la Xina, partit del PSPB-PSOE, del Partit Socialista en el País Valencià. Ara vindrà una persona més, per exemple, Dolors Gimeno. Ella és diputada també, molt bona vesprada. Bona vesprada, un plaer estar així. Precisament un poc la mateixa pregunta, no sé si havia vist alguna vegada el tio de la Porra a la ciutat de Gandia. La veritat que no, és la meva primera vegada si veient el tio de la Porra i m'ha semblat una festa fantàstica de poble, del carrer i d'estar tot el dia avui així gaudint del veïnat. Hem vist, junt a la resta d'autoritats, aquesta és una festa en la que no vos deixa estar quets. Heu d'estar ja aplaudint, ballant un poc, no?, el so de la música de la banda. Així són les festes que ens agraden, les que el fan menejar-te, aplaudir, passar-ho bé, riure, i sí, hem estat sense parar en cap moment. Després d'esta primera experiència, Dolors Gimeno tornarà a Gandia el dia de la Porra? Dolors Gimeno tornarà, és una festa que té ja més de 150 anys, m'han dit, i que sobretot el que m'agrada molt és quan em han contat la majoria de gent que efectivament recorden els sons dels tambors quan eren xiquets a l'escola, eixa tremolor que arribaven i te n'anaves al carrer. Així que tornarem. Amb eixa emoció ens quedem nosaltres així. Moltíssimes gràcies i a gaudir d'esta festa. Gràcies a vosaltres, seguim. Gràcies. Ella era Dolors Gimeno, era diputada també de l'Ajuntament de Gandia. Evidentment hem d'acabar també amb l'alcalde de la ciutat, a veure si pot estar un segonet amb nosaltres. Disculpa que vos molesti, José Manuel Prieto, no volíem acabar el directe sense preguntar-li, bueno, quin rebombori final, quina festa final, no? Bueno, jo crec que és el millor tre d'eixida per a una gran fira. El tio de la Porra, pues ja ho sabeu, emociona i, des de luego, convida a la festa, sinó que jo crec que no podem començar millor. Ja li han tornat la vara de mando, ja s'ha pogut reunir amb el tio de la Porra en despatx d'alcaldia, que li ha contat d'aquestes dues hores en les que ha manat ell? Pues si nosaltres tenim emoció, imagineu-se aquells que tenen la gran responsabilitat de quedar bé, de traure els xiquets d'escola, els majors del lloc de faena, bueno, sempre és una tornada de poder simbòlica, perquè jo crec que el tio de la Porra governa tot l'any. Almenys el seu esperit, jo crec que no se'ns hauria d'oblidar això tampoc. Viurem com a xiquets esta fira i festes. Segur, viurem com a xiquets la fira i tindrem ocasió de poder gaudir-la en tots els formats i des de qualsevol plaça i carrer. Això és el que jo convide. Hem preparat esta fira perquè la gent disfrute, crec que ens ho mereixem. I és un orgull de ciutat començar-la d'esta manera i continuar-la amb esta programació. Alcalde de la ciutat, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. L'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, que ens parlava precisament d'això, que hem de gaudir com a xiquetes d'esta festa, de la Fira i Festes del 2023. Nosaltres ens despedim, la veritat que ha sigut un autèntic plaer estar amb tots vostès, també amb Sandra, que estava per ací fa un momentet amb nosaltres, Sandra Albert. Nosaltres no podem més que despedir-nos perquè també hem de fer moltíssima festa, hem d'estar esta vesprada, no s'obliden, a partir de les 7:30 de la vesprada en l'estand de el principi de la fira. La tinc així amb mi, efectivament. No podia despedir-me. Bueno, Marc, això
No podia desvenir sense tu. M'ha encantat, jo m'ho he passat molt bé i ha sigut un plaer estar en la teva companyia, retransmetent un poquet d'esta festa, no? Exactament el mateix, se t'ha posat la pell de gallina com a mi. La pell de gallina, i no se n'anirà, hasta el dilluns estarà. Exacte, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. I gràcies a tots vostès per estar a l'altre costat. Ens tenim que despedir obligatòriament perquè ja no hi ha més temps. Tornem esta vesprada a l'estand de la Fira i Festes de Telesafori del Grup Radio Gandia. Una forta abraçada i fins la vesprada. Fins